En aquesta casa, 50 estudiants de nous centres educatius dels territoris de parla catalana. A la primera edició es van desenvolupar fases locals a la Universitat d'Alacant i a la Universitat Jaume I de Castelló. Un total de 40 estudiants de 8 equips van participar a 5 les fases locals de la competició i els equips guanyadors es disputaren el campionat en el marc de la final de la dizena de la desena Lliga de Debat Universitari a la Universitat de Girona. L'IES Jaume II de Lacan es va imposar el debat definitiu a l'IES eh, Joan Baptista Porcà de Castelló. Enguany, durant els primers mesos del 2015, a nou universitats han organitzat les fases locals de la segona edició d'aquesta competició. Alacant, Andorra, Autònoma de Barcelona, Girona, Jaume I, Lleida, Pompeu Fabra, València i Vic Central de Catalunya. Amb la participació de més de 400 estudiants, eh, el que és 88 equips i de 55 centres educatius. Els equips guanyadors d'aquestes fases locals competireu avui i demà a la fase final de la segona lliga de debat de secundari i batxillerat, us donem l'enhorabona per haver arribat fins aquí. A més, l'activitat es realitza en un moment especial per a la Universitat Oberta de Catalunya, atès que el mes vinent la UOC assumirà la presidència rotatòria de la xarxa Vives. Bé, eh, ara passo a presentar-vos els caps dels jutges de la competició. En Pere Miquel Campos, que és periodista amb una àmplia experiència professional a diversos mitjans informatius del País Valencià i de l'Estat espanyol. Ha treballat a Ràdio Popular de 1968 fins a l'any 84, al diari Informació de la Can, cap dels serveis informatius de la Generalitat Valenciana de 1985 fins a 1987, incorporat des de la primera hora l'any 89 a la Ràdio i Televisió Valencianes, ha sigut redactor de Ràdio Nou i presentador de programes del Canal Nou. És Premi Vicent Ventura 2012 de la Universitat de València i primer Premi Miquel Grau 2013 de Compromís per Alacant. Actualment eh, jubilat, és professor de l'Observatori de Majors i Mitjans de Comunicació de la Universitat Permanent de la Universitat d'Alacant. Com a escriptor, és autor de Retrat, biografia de l'escultor, ceramista i pintor Arcadi Blasco i d'una antrologia d'entrevistes a personatges de Lacan publicades a, final de, a finals dels anys 80 al suplement dominical del diari Información. Es declara seguidor impenitent de les xarxes socials i és Twitter confés i convicta. L'any 2009 es va incorporar com a jutge a la cinquena lliga de debat universitària a la Universitat de Lacan L'any 2010 va esdevenir cap de jutges i ha repetit en, edicions, en les edicions dels anys 2011, 2013 i 2014. També ha participat com a jutge de la final de la primer, primera lliga de debat de secundària i batxillerat. I en Pere Rostoll és llicenciat en Periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona i especialitzat en Informació Política. Des de fa gairebé 20 anys segueix l'actualitat institucional i la vida interna de les principals forces polítiques al País Valencià des de les pàgines del diari Informació de la Can, on actualment és el cap de la secció de Política i Economia. Cada vegada més, el treball del cronista polític i dels analistes econòmics, al marge de l'estricta notícia i de recollir les declaracions dels protagonistes, passa per seleccionar i analitzar les dades que genera l'actualitat diària, oferir a la societat les claus de les grans decisions que marquen l'agenda, interpretar les actuacions del poder i la seva intencionalitat i oferir una línia de comunicació clara i directa al receptor d'informació amb les expressions i les paraules més correctes i acurades. En definitiva, la tasca del periodista, més enllà de reflectir la realitat, té més a veure amb explicar-la que el com fonamental tant pel que fa a la política en un moment de canvi com a l'economia arrel de l'impacte de la crisi. Pere Rostoll ha col·laborat en cursos de la Universitat de la Can sobre comunicació política, a, participa a tertúlies d'actualitat i ofereix regularment conferències sobre l'actualitat política valenciana. Ha format part de l'equip de jutges d'anteriors edicions de la Lliga de Debat Universitari i el 2012 va exercir de cap de jutges, tasca que en Guanya ha assumit novament. També va participar com a jutge en la final de la primera lliga de debat de secundària i batxillerat. I bé, ara a continuació, eh, en Pere Miquel Campos us presentarà alguns els detalls del de, procediment. Moltes gràcies, Josep Maria Bastet. Deia i diu el cantant i poeta Raimon, valencià de xàtiva, que quan creus que ja s'acaba, torna a començar. Fa hora i mitja aproximadament hem tancat la final de l'onzena lliga de debat universitari de la xarxa Vives. Ara ens toca encetar amb tots vosaltres. Gràcies la segona lliga de debat de secundària i batxillerat. Estem encantats de tindre-vos així, a pesar que és una faena molt grossa la que, afortunadament per nosaltres, ha fet la universitat i continua fent la Universitat Oberta de Catalunya els seus responsables i els organitzadors des de les seues seus. Si feu servir Twitter, com deia Josep Maria Basté, i jo ho faig, també alguna altra cosa, podríeu utilitzar un hashtag, si sou tan amables, que és molt important per a la vila de Salt. Salt és diàleg, és una etiqueta necessària, convenient i crec que molt interessant per a tots els que puguen seguir aquesta lliga de debat per les xarxes per les xarxes socials. Dit això, ara us explicaré alguns detalls sobre els equips, els grups i els jurats d'esta lliga. I del meu company Pere Rostoll us explicarà diverses qüestions de caràcter pràctic sobre classificació i desenvolupament de la competició. En quina participeu els nou equips guanyadors de les fases locals que han organitzat les vostres universitats de referència. Els equips sou els següents. Institut d'Ensenyament Secundari Serra Mariola de Muro del Coi, Universitat d'Alacant. Lissé Comte de Foix d'Andorra la Vella, Universitat d'Andorra. Institut d'Ensenyament d'ensenyament secundari Celestí Bellera de Granollers, Universitat Autònoma de Barcelona. Institut Ramon Montaner de Figueres, Universitat de Girona. I és Joan Baptista Porcar de Castelló de la Plana, Universitat Jaume I. Jesuïtes Lleida, Col·legi Claver de Raimat, Universitat de Lleida. Escola Virolai de Barcelona, Universitat Pompeu Fabra. IES Abastos de València, Universitat de València. I, finalment, Institut de Taradell de Taradell, Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Quant als grups, la competició tindrà dues fases. Una ronda eliminatòria que es desenvoluparà esta vesprada i demà al matí. Teneu feina per davant. I una fase final que tindrà lloc, i, ta, i nosaltres també, eh? i una fase final que tindrà lloc demà dissabte a les 17 hores, 5 de la vesprada. Per la ronda eliminatòria us dividirem en tres grups, A, B o C. Cada equip realitzarà dos debats, competirà amb els dos altres membres del seu grup. A la final participaran els dos equips amb una major puntuació d'acord amb el sistema de classificació que recull el reglament d'esta competició i que us recordarem a continuació. En total es realitzaran nou debats més el debat de la final perquè guanyi el millor de vosaltres. La posició que defensareu a favor o en contra se sortejarà abans de cada debat, excepte en el cas de la final, que se sabrà amb dues hores d'antelació. A la documentació de les carpetes teniu graelles buides d'horaris perquè us pugueu anotar com va quedant la competició a mesura que es realitzi el sorteig. D'aquí una estona, en acabar este, el sorteig, disposareu d'horaris definitius impresos a la taula d'organització a l'entrada de la sala. Demà, en acabar els debats de la fase eliminatòria, sabrem quins dos equips heu passat a la final i aleshores, a les 3 de la vesprada, farem el sorteig de quina posició defensareu i qui començarà primer sala de debat. Els debats de cada grup seran continuats i es disputaran en esta preciosa estança, en esta mateixa sala. L'hem equipada amb els requeriments tècnics i de programari que ens vau sol·licitar, però us recordem que el reglament preveu com una falta greu l'ús d'aparells electrònics susceptibles de facilitar la comunicació amb tercers. I d'això en sabem tots, però vosaltres més. Us recomanem que us presenteu a esta sala 15 minuts abans de començar el vostre debat per poder-vos preparar correctament. Entre debat i debat s'ha previst un marge de 30 minuts. Jurats, atès que es creen dos grups, es crearan dos grups, s'ha previst que hi hagi dos equips de jutges. Cada equip de jutges estarà format per un cap de jutges i tres jutges auxiliars. Els equips de jutges s'intercanviaran respecte als grups per tal de qualificar equips de tots dos grups. Els caps de jutges serem Pere Rostoll, cap de la secció d'Economia i Política del diari Informació d'Alacant, jo mateix, Pere Miquel Campos, i els jutges auxiliars seran Antoni Albert, professor de secundària jubilat, Jaume Bosch, director comercial jubilat i membre fundador de l'escoltisme a la Vila de Salt. Gemma Espigares, expresidenta del Consell d'Estudiants, de les universitats catalanes, Seucat. Lluís Gil, coordinador del punt de lectura Sant Narcís de Girona i organitzador d'activitats culturals i literàries. Alba Martínez, dissenyadora gràfica i fotògrafa. Francesc Xavier Plana, advocat. I Ismael Vicedo, tècnic d'Escola Valenciana. El jurat de la final serà diferent i estarà constituït per les persones següents. Joan Vinyas, vicepresident primer de la xarxa Vives d'Universitats. Marta Aymeric, vicerrectora d'Estratègia i Planificació de la Universitat Oberta de Catalunya i membre de la Comissió Permanent de la xarxa Vives d'Estudiants d'Universitats, perdó. Jaume Torramadé, alcalde de Salt. Josep Maria Fonalleras, escriptor. Pere Miquel Campos, a qui coneixeu, i Pere Rostoll, a qui també coneixeu. Ara li passa la paraula a Pere. Moltes gràcies, company Pere, Pere Miquel Campos. Gràcies, Josep Maria, per l'acollida que estem tenint aquests dies a la Universitat Oberta de Catalunya. Bona vesprada a tots, a tots i totes els que esteu així i a tots els que ens estan veient per video streaming arreu de tots els territoris que compartim una llengua comuna. És per mi un honor estar en esta, en esta lliga de debat d'ensenyament de secundària i que suposa una fórmula per fomentar l'ús de la nostra llengua arreu dels nostres territoris. A continuació passaré a fer-vos a donar-vos alguns elements importants per al debat. Valoració dels debats. Després de la deliberació dels jutges posterior a cada debat, el cap de jutges explicarà als capitans tutors dels equips que acaben de competir quins han estat els punts forts i febles de les seues actuacions, que es punturan de 1 a 5 en funció dels paràmetres següents. Presentació d'una tesi sòlida, qualitat del discurs, flexibilitat, demostració de domini del tema i convenciment, aspectes formals de l'exposició i posada en escena, actitud. Els cas de jutges lliurarem als capitans tutors després de cada debat un acte resum en les puntuacions que han rebut en cadascun d'aquests aspectes. La valoració serà breu i només sobre aquestes qüestions. No podrà accedir els cinc minuts per als dos equips perquè la competició pugui continuar de manera àgil. Si els capitans tutors desitgen una explicació més ampla, ho hauran de sol·licitar al cap de jutges, qui determinarà si es facilitarà l'aclariment i en quin moment durant el transcurs de la competició. Cal tenir en compte que es tracta només d'unes indicacions concises i bàsiques sobre la intervenció de cada equip i agrairem als participants que tracteu de senyir-vos a aquest sistema per no retardar excessivament el desenvolupament de la competició el personal de l'organització us indicarà on es troba la sala de jutges. Classificació. Passaran a la final els dos equips que obtinguin una major puntuació. Per establir l'ordre de la classificació es consideraran els criteris següents. Primer, nombre de punts obtinguts en els debats. S'acumularan dos punts per debat guanyat, un punt per debat empatat i zero per debat perdut. Segon, nombre de vots a favor obtingut per cada equip a partir de la, de la puntuació atorgada per cada jutge individualment. Se suma un punt per cada jutge que ha donat com a guanyador l'equip que l'ha puntuat més en cada debat. Tercer criteri, suma de les puntuacions de jutges atorgades en cada debat als equips. Es recorrerà a les puntuacions en cas d'empat a punts i vots. Tota aquesta tota informació, en qualsevol cas, figura al reglament de la competició que s'ha lliurat en les carpetes i el qual podeu consultar. La classificació es, es podrà consultar en línia a través del web www.vives.org. Premis. Durant les properes setmanes us farem arribar a tots els membres de l'equip dels equips que heu arribat fins aquí, un certificat de participació a la fase final. A més, tots els centres participants a la fase final rebreu un trofeu per haver estat els guanyadors de les fases locals que han organitzat les vostres universitats de referència. I, a continuació del debat final, es lliuraran els premis següents. Primer premi a l'equip campió. Segon premi a l'equip subcampió. Premi individual al millor orador o a la millor oradora. Abans de procedir al sorteig d'emparellaments, us agrairem que per les qüestions que tinguin a veure amb el desenvolupament de la competició a nivell de reglament, us adreceu als caps de jutges. Pere Miquel Campos, que us ha parlat fa una estona, i jo mateix. Mentre que per temes d'infraestructures o dubtes d'organització, us adreceu al personal de la xarxa Vives, que amablement us atendrà. A continuació, sense més, anem a procedir al sorteig de emparellament, dels emparellaments de la primera fase de la competició, de la fase eliminatòria. Institut d'Ensenyament Secundari Serra de Mariola de la Universitat d'Alacant. Lise Comte de Foix Universitat d'Andorra. Institut d'Ensenyament Secundari Celestí Bellera Universitat Autònoma de Barcelona. Institut Ramon Muntaner. Institut d'Ensenyament Secundari Joan Baptista Porcar, Universitat Jaume I de Castelló. Jesuïtes Lleida, Col·legi Claver. Escola Virolai, Universitat Pompeu Fabra. Institut Abastos de València. I finalment, Institut de Taradell, Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. A més, si no farà, no serà, un, serà un sorteig no dirigit, eh? vull dir que s'ho remenem. Mentrestant, mentrestant perdó a qui s'ha ja sentit especialment sensible per el foie en lloc del foix. Morim? Josep Maria i canta jo? Trau sí, Josep Maria i jo? sí, sí, trau tu, trau tu. O trau tu i cante... Josep no? canta, tu, canta, tu. Sí. canta Josep Maria. Canta Josep Maria? Sí, sí. Jesuïtes Lleida, Col·legi Clavé, Universitat de Lleida. Institut Ramon Montaner, Universitat de Girona. I és Joan Baptista Porcar, Universitat Jaume I. I és Abastos, Universitat de València. Institut de Taradell, Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Escola Virulai, Universitat Pompeu Fabra. I és Celestí Ballera, Universitat Autònoma de Barcelona. I és Serra Mariola, Universitat d'Alacant. Licee Conta de Foix, Universitat d'Andorra. Si no ens enganyem, ara tindreu els emparellaments a la pantalla. Bé, doncs aquí teniu ja els emparellaments a el, l'horari. Doncs donem per, per inaugurat aquest, aquestes eh, debats i, i ens començarem ara, ara mateix, no? Us recordem que el primer debat començarà de seguida a les 5. De si ja. Sí, ja. ja, ja. O sigui que comencem el primer debat que enfrontarà a l'Institut Claver de la Universitat de Lleida a l'Institut Ramon Montaner de la Universitat de Girona. Comencem de seguida els debats amb el primer emparellament que es teniu a la pantalla entre l'Institut Claver de la Universitat de Lleida i l'Institut Ramon Montaner de la Universitat de Girona. Val? Moltes gràcies i molta sort a tots els equips.